Janine Oriola, del Cercle Històric Miquel Viada, que hem col·laborat tot aquest temps fent xerrades durant tota la celebració del 175è aniversari, i avui d'alguna manera fem la clausura, si bé l'exposició és fins a finals de maig. Bé, jo estic encarregat de fer la presentació de l'Alexis. Alexis Serrano, des del setembre del 2015, és el director de l'Arxiu Comarcal del Maresme. Fins aquí, tot ho sabem. Però vull destacar que en les seves pròpies paraules es considera company a la tasca de donar a conèixer el fons documental i posar-lo a l'abast de tothom. En aquesta celebració del 175è aniversari del tren de Mataró, som companys de viatge amb la nostra afició pels trens. Alexis és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, graduat superior en Arxivística i Gestió de Documents per la Universitat Autònoma de Barcelona, és tècnic superior del Cos d'Arxivers de la Generalitat de Catalunya, ho faig assumir, Fins al seu nomenament com a director a l'Arxiu Comarcal, va estar coordinador dels Arxius Judicials de Barcelona. També és professor a la Facultat Antoni Gaudí, és autor i coautor de diversos llibres de divulgació històrica, així com articles i comunicacions a revistes, congressos, jornades i col·loquis, que no detallaré per no estendre'm massa. Per mi, un plaer recordar l'autobiografia de Mataró, amb 35 col·laboradors, companys, on he tingut l'honor de participar-hi, així com el Maresme i ell. Va ser molt divertit. Més recentment ha publicat el primer ferrocarril de la península, juntament amb Manel Cossacs i jo mateix, que ha donat lloc a l'exposició a l'Espai Museístic de Can Palauet. El recomano el programa Històries de Mar i de Dalt, de Vilassar Ràdio, on participa habitualment com a president del Centre d'Estudis Vilarsencs. No ha faltat mai les trobades d'entitats de recerca local i comarcal del Maresme per representar Vilassar de Mar i ara en qualitat de coordinador des de l'Arxiu Comarcal. Ara, amb vostès, Alexis Serrano i la seva ponència titulada La societat de masses, de la revolució demogràfica a la revolució dels transports. Un fort aplaudiment de salutació. Gràcies, Xavier. Sempre que es fan aquestes presentacions em ve una cita de Rucho Marx, que diu, me hablaron también de ti que creía que estabas muerto. En fi. Sí, és veritat. Ja fa uns anys que estic aquí al capdavant de l'Arxiu Comarcal, que és un plaer, és un plaer. Doncs estar al capdavant d'una institució a l'entorn del qual doncs, oscil·len i graviten tantes persones i tantes propostes que a vegades doncs, dona gust doncs, poder acollir i donar un impuls sempre que es pot i que el pressupost ho permet, no sempre és fàcil, però bé, ho intentem. Bé, en primer lloc, jo vull agrair al Cercle Històric Miquel Viada i sobretot al seu president, al senyor Ricardo de Musa. Mataró no estarà mai a l'alçada dels agraïments que li deu la ciutat al senyor Ricardo de Musa i al Cercle Històric Miquel Viada i a la família Viada. I a tota la colla que hi ha a l'entorn doncs, d'aquesta figura, d'aquest mataroní il·lustre, segurament, un dels més il·lustres, segurament, també, juntament amb Puig i Cadafalch. Agrair sobretot perquè a mi m'han encarregat, no sé si és un honor o és honorós, que no sabia ben bé què dir, m'han encarregat doncs, de fer aquest acte de cloenda. Em van demanar una conferència. Clar, la paraula conferència implica, no sé si me'n sortiré, doncs implica que ve un conferenciant i llegeix una conferència. La definició seria aquesta. A mi m'hauria agradat més que fos una xerrada o un col·loqui, perquè jo, per parlar, em penso bastant bé. Però a l'hora de llegir, doncs la cosa ja se'm pugui. En qualsevol cas, per no defraudar
els assistents, doncs he preparat una part que la llegiré, estil conferència, i després farem una part que aniré més, com diuen en italià, a braccio, així, a la bona de Déu. Em preguntava, quan em van demanar, encarregar, a fer aquest acte de cloenda, de què podia parlar. Perquè en aquest cicle de conferències hem abordat de tot, hem parlat de la revolució industrial, hem parlat de la revolució dels transports, hem parlat de ferrocarril, hem parlat de ferroviaris, hem parlat d'enginyeria, hem parlat de comerç internacional, s'ha parlat de tot, bueno, de moltes coses. I jo pensava, hi queda alguna cosa per parlar, queda alguna cosa per dir? I la veritat és que m'ha costat, però finalment crec que hi ha un element que d'alguna manera sempre hi ha estat, però d'alguna manera tot aquest cicle de conferències, però que no s'ha afonat prou de suficiència, que és el que mou tot això, que és la gent, les persones. I per tant, avui m'he proposat a parlar de les persones. Per això avui parlarem bàsicament de demografia i parlarem del que és la societat de masses. És un concepte que tothom més o menys té una idea, però jo he intentat endreçar una mica els conceptes d'una forma que sigui més o menys lleugera. I és la primera part. La primera part parlarem de la societat de masses. I la segona part parlarem de la revolució demogràfica, és a dir, què ha passat en aquest girafull del segle XIX al XX des d'un punt de vista demogràfic, que d'alguna manera és el que mou tot i que d'alguna manera es mou amb tot, és a dir, mourà l'expansió dels transports, els transports col·lectius, el ferrocarril, però que a més a més es mou aquests transports col·lectius. Parlem, doncs, de la societat de masses, el concepte de societat de masses. Al final de la 19a centúria, a mesura que s'estenia la industrialització i la urbanització, en la major part dels països avançats d'Europa Occidental i de Nord-Amèrica, s'inicia un procés inexorable en la història del món. Es comencen a delinear els contorns d'allò que serà anomenat com la societat de masses. La història ja no està en mans dels reis i dels emperadors. El poble és el veritable protagonista. La societat de masses gaudeix de noves característiques mai vistes fins aleshores. Per contraposició a totes les etapes històriques anteriors, la major part dels ciutadans viuen en aglomeracions urbanes, grans o mitjanes, portant a una socialització accentuada com mai abans. Les relacions socials, amb l'ajut dels mitjans de transport i les noves tecnologies de comunicació, proliferen, però en cens són anònimes i impersonals. Les grans relacions entre persones es basen sobre les grans institucions nacionals i aparells estatals, partits, sindicats i altres organitzacions col·lectives que exerceixen un gran pes en la col·lectivitat i sobre els mateixos individus, plasmant-ne fins i tot les voluntats. Cada vegada és més fàcil trobar un grup poc o molt homologat en el qual inserir-se una mentalitat en la qual reconeixes-se. El gruix de la població ha aconseguit superar l'autoconsum per arribar al cicle de l'economia de mercat. Es comença a crear riquesa, que després serà invertida per produir encara més. Partint de l'esquema liberal, s'està desenvolupant el sistema capitalista. La població ja no està obligada a consumir tot allò que produeix o a sacrificar-ho en taxes i impostos. Gràcies als avenços tecnològics, es comença a obtenir cada vegada més superàvit que pot ser venut a tercers. L'economia de mercat és el conjunt d'aquests bescanvis. En suma, un estil de vida que un segle abans només es podia somiar i que ara és a tocar a cada cop més estrats de la població. Neix el concepte de benestar. No parlem de sobreviure, com fins fa poc, sinó de viure amb garanties concretes de cada cop on pot arribar a millorar, fins i tot assumir, en molts casos, una vida acomodada. Els últims anys del 800
fins a l'expansió, fins a l'explosió de la Primera Guerra Mundial, el 1914, l'economia d'Europa coneix una fase d'expansió intensa i continuada. Podem dividir aquest període en dues parts. La primera, del 1873 fins al 1895, es caracteritza per innovacions tecnològiques i de l'expansió de la indústria, de l'acer, la química i l'electricitat. En aquesta fase s'afirmen com a potències Alemanya, els Estats Units i el Japó. La segona part, del 1896 al 1913, està marcada per un increment notable de la producció en tots els camps. Es generalitza el creixement sostingut en països menys avançats, com Espanya, Portugal, Itàlia, Suïssa, Àustria i Rússia. En aquesta fase, els índexs d'importació i exportació es doblen cada any a nivell mundial. Creixen, juntament amb l'economia, els intercanvis, els costos, els salaris, la renda per càpita i, com no, la població. La crescuda dels beneficis porta a una expansió de mercats. Les indústries es troben per primer cop davant d'una demanda de massa i la resposta per satisfer la demanda serà la producció en sèrie. L'ampliació del mercat degenera en els primers problemes de competència i comencen a aparèixer sobre les parets dels carrers de les ciutats i els diaris els primers reclams publicitaris. El 1913, a la planta automobilística Ford de Detroit, als Estats Units, s'introdueix per primera vegada la cadena de muntatge. El procés productiu es fragmenta en una sèrie de petites accions repetides per un operari en una ubicació fixa. El procés extremadament eficient, però repetitiu i alienant, neix el fordisme. Un altre americà, Frederick Taylor, publica un llibre titulat Principis i organització científica del treball. El mètode Taylor proposa una anàlisi sistemàtic dels sistemes productius. Obté tanta fama que crea una pròpia escola, el taylorisme. Aquest nou tipus de treball és apreciadíssim pels industrials, que veuen amb hostilitat els obrers. L'orgull professional ve anihilat. Cada operari dins de la fàbrica s'ha de convertir en una mena de robot autòmat repetint hores i hores els mateixos moviments, tal com ironitza Charles Chaplin al film Temps moderns. A la classe obrera es crea una neta fractura entre la mà d'obra genèrica, poc qualificada, i la mà d'obra qualificada. Tenim, doncs, un gran proletariat i allò que ve anomenat amb certa sorna com l'aristocràcia obrera. En paral·lel, el sector terciari, el dels serveis, inicia una expansió inexorable en les economies desenvolupades. Una classe mitjana que s'aferma sobre buròcrates, oficinistes, autònoms o, per compte d'altri, es multipliquen a viles i ciutats. Són els coneguts com col·lectius dels colls i punys o gent dels colls blancs, per contraposició dels que desenvolupen la seva feina a la fàbrica i que anaven amb camises blaves o amb granotes estil texat. Malgrat que quan arrenda els dependents de coll i punys siguin més propers als obrers que no pas a la burgesia, els dependents del sector terciari es contraposen als proletaris. Així doncs, mentre cerquen d'homologar-se amb la burgesia, que perceben com més noble, observant la classe obrera al mateix temps no veuen altra cosa que una massa vulgar. Aquesta massa necessita un lloc on formar-se. És en aquest període on els estats comencen a acaronar la idea de l'escola obligatòria i pública. Les grans nacions entenen que controlar la instrucció és un mitjà molt adequat per controlar la població. Als anys 70 del 800, els estats europeus es comencen a esforçar per fer de l'ensenyament quelcom universal, obligatori i gratuït. En alguns països, com Itàlia, França i Alemanya, s'inicia la laïcització i l'estatització del sistema escolar, almenys a primària.
L'analfabetisme, en conseqüència, es desploma entorn, arribant entorn, en algunes zones d'Europa, al 10%, sobretot a les àrees més desenvolupades del continent. Aquesta lluita per ampliar els anys d'estudi troba oposició precisament a les classes proletàries i pageses, perquè es veuen manllevar la possibilitat que els seus fills menors puguin treballar per dur diners a casa, i sobretot perquè primer l'Estat exigeix un any d'escolarització, després 2 anys d'escolarització, després 3 anys d'escolarització. I això que a nosaltres ens vindria natural pensar, que els nostres besavis van pensar que era una cosa bona, doncs la major part d'ells van pensar que era una mala cosa, perquè òbviament treien braços de treball. Com sabem, el treball infantil estava molt estès i generalitzat. Fer estudiar una part tan nutrida de la població és una arma de doble tall. D'una banda, augmenta el percentatge d'escolarització i de l'altra, els ciutadans adquireixen major coneixement dels seus drets i, en conseqüència, comencen a ajuntar-se per exigir-los i a lluitar per aconseguir-los. Una escola per tots significa una cultura de massa. Tots els infants de cada curs han de llegir els mateixos llibres, els mateixos capítols del Quijote, en el cas d'Espanya, els mateixos capítols de I promesi esposi, en el cas d'Itàlia. Es crea una cultura compartida per milions de persones. Tots han d'emprar els mateixos quaderns de cal·ligrafia, etc. Altrament, a partir de la vaga barcelonina de la canadenca de 1919, el govern espanyol es veurà obligat a concedir les 8 hores de jornada laboral. Més endavant vindrà el cap de setmana anglès i ja als anys 30 apareixerà tímidament el concepte vacances pagades. Les classes treballadores descobreixen el temps lliure, que s'ha d'ocupar amb una nova cultura d'oci. L'esport, l'excursionisme i el cinema són el fulcre de la nova cultura de massa. I de tot em dóna compte el nou prodigi del temps, la ràdio. I de tot en conserva memòria la incipient fotografia. Aquesta no és només una gran època de millores tecnològiques i científiques. I malgrat que es podria definir com un segle de científics, també és el segle dels grans avenços polítics, quan assoliment de drets col·lectius i individuals. El concepte de militància s'estratifica i la lluita fraterna de sector, de col·lectiu o de classe arriba a les vetes més baixes de la població. És una obvietat, però val la pena remarcar que la gent pot llegir més, doncs està més interessada a tot allò que li succeeix a la pròpia societat. Els diaris, periòdics i revistes, que no és estrany que arribin a 1 milió d'exemplars en alguns determinats països, esdevenen el símbol d'aquests nous temps. Ara, La Vanguardia fa 1 milió d'exemplars i se'ls menja el compte de Godó amb patates. Els corresponsals de les agències de notícies de tota Europa reporten les notícies més dispars del continent gràcies a la nova tecnologia del moment, el telèfon. Mentre els carrers s'omplen de fulls volants, diaris, tramvies, cotxes, cables de telèfon, lluminàries o fanals, el ciutadà es troba davant d'un nou desafiament, la lleva militar. Tots els mascles adults d'Europa són cridats a files per complir amb el servei militar de 3 anys de mitja, segons els països. Aquests nous exèrcits són d'escalafó professional, amb oficials generalment de casta familiar, als quals s'incorporen anualment milers de soldats de lleva, una veritable maquinària bèl·lica de massa. La lleva, per un ciutadà, és un veritable problema, sigui polític que econòmic. Molts d'aquests soldats no tenen encara el dret a vot. Com se'ls pot demanar la vida? A més, els costos de manutenció de la soldadesca són desorbitats i allunyen els homes durant 3 anys de l'esfera productiva, per la qual cosa alenteix l'economia i, en conseqüència, redueix la recaptació fiscal o tributària. Malgrat tot,
La línia política dura s'imposa. És l'època dels nacionalismes d'estat. L'exèrcit ha de ser gran i ben armat per defensar, però també per atacar. La producció en sèrie d'armes, munició, l'expansió dels ferrocarrils i la lleva porten entre 1870 i 1914 al naixement dels moderns exèrcits de massa. En efecte, la tecnologia no ha oblidat l'esfera militar, ans al contrari, i convergeix bona part del pressupost dels estats. A l'aire es percep que hi ha alguna cosa ben gran a punt d'arribar. L'equilibri d'aliança sobre el qual s'alça Europa és cada cop més fràgil. Si les grans potències com Alemanya i França, només per citar dos exemples, a l'atzar, estan mirant els seus confins, al seu interior es coven tempestes. El ciutadà, cada cop més conscient dels seus drets, farà ben aviat sentir la seva pròpia veu. S'inicia la lluita política per al sufragi universal, el vot de tots. Mentrestant, s'escalfen els tambors i les trompetes de la que serà la Primera Guerra Mundial. Fins aquí la conferència. I ara permeteu-me el col·loqui, la xerrada o la intervenció una mica més informal. Parlem de demografia. Però deixem-me primer que parli del concepte, perquè jo he vist el cartell, revolució demogràfica. Els historiadors, fa molt de temps que hem adoptat de la terminologia de la historiografia marxista el concepte revolució. Què és una revolució? Bé, segons la RAE, és un canvi profundo, generalmente violento, en les estructures polítiques i socioeconòmiques d'una comunitat nacional. Allò aquí, la nacional, no sé per què ho posen, perquè podria ser, de fet, quan parlem d'això, quan parlem d'aquesta revolució demogràfica, és d'abast no continental, sinó mundial. Això que jo els explico, val per Espanya, val per Europa, val en general, sobretot pel món, allò que anomenem el món occidental, però també hauríem d'afegir també, per exemple, al Japó. I a partir d'un cert moment també la Xina, Corea, etc. Revolució vol dir una cosa que canvia molt, en molt poc temps, i que fa que la situació que se'n deriva sigui completament diferent o nítidament diferent a la situació prèvia. La revolució demogràfica, que jo us comentaré, que es produeix a la darreria del segle XIX i es perllonga durant els inicis del segle XX, els primers compassos del segle XX, coincideix en l'època que s'ha convingut a anomenar el fin de segle, no, el fin del segle XIX, la Belle Époque, aquella època fantàstica que Coco Chanel ens va ensenyar que menos es más, l'edat d'argent, diu per exemple altra part de la historiografia, Gilded Age, que vol dir l'edat xapada, seria xapada a l'or, s'entén, no? Una època durada, una època esplendorosa, una època que tothom té un bon record, una època que és una època de pau, una època prèvia a la Primera Guerra Mundial, és una època que fa relativament prou temps que s'han produït els últims conflictes, els últims dos conflictes importants a Europa són la Guerra de Crimea, 1854, i la guerra franco-prussiana entre Bismarck i Napoleó III. Per tant, una època d'una relativa pau a Europa, no sé si buscada o volguda, però més o menys mantinguda, una època d'una gran prosperitat econòmica, és a dir, que anem doblant el balanç econòmic mundial d'un any a l'altre, una època que té una cara, a mi em sembla fosca, que és l'imperialisme i la submissió dels pobles, segurament per la monarquia britànica, que no ha de ser tan fosca, està clar, però jo no soc de la casa de Windsor i tinc una altra opinió. I òbviament coincideix també amb les grans onades migratòries, perquè aquest gran creixement demogràfic fa que es mogui molta població. Gent del camp a les ciutats i gent de poblacions amb menys recursos a ubicacions amb possibilitats de més recursos. Alguna migració forçada, perquè és l'època que s'inicien les migracions forçades, i immigracions, és el final de l'època encara del tràfic d'esclaus i serà l'inici dels primers grans moviments migratoris. Si teniu al cap la pel·lícula, per exemple, Titanic, les últimes cobertes del,
de l'embarcació que anava plena d'escoltir irlandesos que anaven als Estats Units, doncs aquella pel·lícula, 1912, Titanic, estem en aquest context. És a dir, aquestes últimes andanades migratòries. Parlar de revolució demogràfica implica parlar, òbviament, d'un gran canvi que es produeix. Quina és la situació prèvia a aquest gran canvi demogràfic que trobarem a finals del segle XIX, principis del XX? Doncs prèviament a aquesta revolució demogràfica tenim el sistema que s'anomena de règim antic o d'antic règim o de dents de serra. Ara explicarem. Està caracteritzat per una altíssima taxa de nupcialitat. La gent era reincident, es casaven, quedaven amb vidus, es tornaven a casar, vídues. Això fa que cada matrimoni doncs, es pugui produir, hi ha la possibilitat que cada matrimoni es pugui produir nous infantaments, una alta taxa de natalitat. Recordeu que els nostres avis van tenir més fills que els nostres pares, en general això funciona a tots els aquí presents, i els nostres fills tindran menys fills que nosaltres, això és així. Una alta taxa de mortalitat infantil. Tots recordem les nostres àvies que ens han dit que van tenir X fills i que alguns no van sobreviure perquè molts d'ells no arribaven adults. Això passa des de la negror dels temps fins a aquesta època, fins a finals del segle XIX. És a dir, tota la vida la demografia havia sigut una demografia de dents de serra. Per què? Perquè la població estava sotmesa a les oscil·lacions derivades dels preus dels aliments. És a dir, en una societat de subsistència prèvia a l'economia de mercat, doncs la gent està molt pendent del que costa el preu, sobretot el preu del blat. Si el preu del blat puja, doncs augmenta la mortalitat. És així de tràgic i així de natural. Model de dent de serra, per què? Doncs perquè els naixements i les defuncions, aquí teniu batejos i enterros, no? Una sèrie, per exemple, en el cas d'una parròquia de França, entre el segle XVII i el segle XVIII, doncs veieu que això dibuixa les dents d'una serra, no? Puja i baixa contínuament. Però, en conseqüència, la demografia no puja. És a dir, sempre més o menys es manté. Aquí tenim l'esquema que més o menys explica. És a dir, els tributs que es treuen, les rendes, en funció de la productivitat, és a dir, tot té a veure amb els recursos que es treuen, bàsicament, de la terra. En aquest gràfic podeu veure també un altre exemple, a l'altra regió de França, les defuncions en verd, els naixements en blau i el preu del blat en negre. Podeu veure com el preu del blat i les defuncions segueixen una línia gairebé paral·lela. Quan puja el preu del blat, es disparen les defuncions. Per tant, la gent està sotmesa a les oscil·lacions del preu del blat. Vale? I això té a veure amb males anyades, si un any és més plujós o és més sec, si hi ha un període de sequera, etc. O un període de llagosta que menja els camps, si no arriben aliments d'altres zones. Bé, en qualsevol cas, costa molt que la demografia pugi. És a dir, amb aquesta situació de dents de serra, costa molt que la demografia sigui ascendent. Però alguna cosa passa entre el segle XVIII i el segle XIX que comença a recuperar-se aquesta demografia. De moment, molt tímidament, després una mica més exagerat. Primera cosa que passa a partir del segle XVIII, de la segona meitat del segle XVIII, neix l'higienisme. Neix a França i s'anirà expandint per tot arreu la idea de que, per exemple, els hospitals, tot no és una mala cosa rentar les eines després d'haver operat a una persona. Fins aleshores no es feia, i amb la mateixa sang que havies operat un, operaves una altra. Us podeu imaginar que una entrava per un mal de cap a l'hospital i sortia, doncs, amb dissenteria, amb tifus, aquestes coses passaven. De fet, la guerra que abans hem anat, la guerra de Crimea, posarà per primer cop a la vista el fet de que moren més soldats a les infermeries que no pas al front. I algú començarà a dir, i si en comptes de posar tots els malalts junts en uns hangars, els separem per tipus de malalties? I quan comencen a fer això, i els comencen a separar, veuen que es recuperen més sovint. Perquè aquell que entrava per un impacte de malària acabava morint per tosferina. I llavors, quan els comencen a separar, doncs la gent doncs, té més capacitat de sobreviure. Això és el que marcarà, per exemple, que els hospitals deixin de ser com l'hospital clínic, d'una sola nau, on estaven tots els pacients junts, a ser com l'hospital de Sant Pau, a pavellons,
on separem la gent per malalties, de Sant Pau, de Domènec i Montaner. Per tant, a partir de l'impacte de l'higienisme, doncs veiem que es comença a recuperar tímidament la demografia. Altres factors faran que la curva comenci a canviar. Entre aquesta època que us deia, aquest fin de segle, aquesta belle època, entre finals del segle XIX i principis del segle XX. Però què passa en aquesta època? Doncs passa el gràfic que veuen ara. Veiem, la taxa de natalitat es manté alta per un temps. És a dir, els nostres avis continuaven tenint, la meva àvia va tenir 7 criatures. I el meu avi, no content amb això, em va adoptar 4 més. Perquè va dir, ja tenim 7. Això és real. Una natalitat que es manté alta inicialment. Però, per contra, la taxa de mortalitat baixa, cau en picat. És aquesta línia vermella. Bueno, no sé si vostès la veuen vermella, és aquesta vermella i després cau. Si la taxa de mortalitat cau en picat però la taxa de natalitat es manté alta, està clar, el nombre de població creix, que és la línia blava. La línia de població creix. I arriba un moment que s'estabilitza, però s'estabilitza alta respecte al segle XVIII, que ja veuen que és a baix, ens trobem als anys 50 del segle XX amb una línia ascendent. Aquest és el règim modern, a part de la part blava, és el règim modern, la part roja és l'antic règim, és a dir, el model de dent de serra, i la part verda és la part del canvi. La revolució demogràfica és això. És aquesta zona, diguem-ho així, bé, aquest és l'esquema. Bé, alguns exemples de com es dibuixa aquesta línia, la veuen. La mentalitat per un temps es manté alta, la mortalitat una mica abans comença a decaure i això farà que la població s'estabilitzi. Això fa que, amb milions d'habitants, doncs el planeta augmenta de forma molt, molt sostinguda i molt, amb molta velocitat. Això té a veure amb el que Malthus, un teòric, doncs parla de com es produeixen els aliments, que els aliments es produeixen en un creixement aritmètic, 2, 4, 6, 8, mentre que el creixement demogràfic té un creixement geomètric, 2, 4, 8, 16. Malthus descriu aquest esquema per finals del segle XVIII. Això és vàlid per aquest model que anomenem de dents de serra. Què passa quan hi ha més població que producció? Doncs això que els deia, que la línia del preu del blat fa caure la línia doncs, dels habitants vius, perquè no hi ha prou aliments, prou recursos per tots. Anem al cas concret de l'esperança de vida. L'esperança de vida creix. A dia d'avui, l'esperança de vida, doncs, ja ho veu, com ha anat pujant de forma sostinguda. Aquest pic més baix correspon al grip espanyol. Grip espanyol de l'any 18-19. I bé, veiem l'impacte de la Guerra Civil. També hi ha un sotrac demogràfic, és normal. Ens matàvem entre nosaltres. Però a més molta gent va patir gana, perquè òbviament trencar les línies de comunicació, dinamitant els trens que duien aliments d'un lloc a un altre, fa que molts nens estiguin malnutrits, raquitisme, tota una sèrie de malalties associades als problemes alimentaris. I després veiem com, durant tota la dictadura i durant la democràcia, diguem-ho així, doncs es va generant un creixement constant. Ja els aviso que aquest creixement no té tant a veure amb el creixement vegetatiu, és a dir, el nombre de fills que tenim nosaltres, sinó també degut doncs, a l'influx de la immigració que permet reviscular el creixement vegetatiu natural. S'estima que l'esperança de vida actualment a Espanya augmenta 10 hores cada dia. Vol dir que els nens que han nascut avui de mitja viuran 10 hores més que els nens que van néixer ahir. I els de demà viuran 10 hores més que els que han nascut avui. Això és el que es comença a dibuixar en aquesta revolució demogràfica. Per diversos motius. Sanitaris, mèdics, alimentaris, de condicions de vida, de salut.
Què li passa a la població, malgrat tot? Doncs que la població, doncs, la natalitat, com es deia, va baixant, però per sort la mortalitat també. I sobretot hem arribat gairebé a erradicar, a zero no s'arriba mai, però gairebé hem arribat a erradicar la mortalitat infantil. Vol dir que si gairebé tots els nens que infantem arriben adults, doncs tindran la possibilitat, si volen, de reproduir-se. Però ja és més del que teníem en temps dels nostres besavis, que dos de cada tres, si no tres de tres, morien abans d'arribar a ser-los. Bé, un altre exemple, una seqüència una mica més dilatada, des dels anys 80 del segle XIX fins al 2006, no? I veieu doncs, la mortalitat en vermell i la natalitat en blau. Ja veieu doncs, que hem arribat al segle XX, doncs gairebé al segle XX i XXI hi ha una estabilització. Però què passa? Que la nostra població envelleix. La nostra població envelleix. I aquest és el resultat. I aquest és un dels grans reptes del segle XXI. No només Espanya. Aquest és el cas d'Espanya. Són dades, em sembla, de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística. Aquest és un problema que tindrà Europa. Europa és un continent que envelleix. És a dir, el nou model demogràfic ens porta... Avui precisament he rebut un meme, un mòbil, que deia mi bisabuela tuvo 7 hijos, mi abuela tuvo 4, mi madre tuvo 2, y yo tengo un gato, y el castrador el gato. Bueno, però segurament l'heu rebut. Explica molt bé els temps en els que estem vivint. Jo també tinc 2 gats castrats. Bé, com els deia, aquesta és la campana que s'ha dibuixat fins als nostres dies, fins a la taronja d'aquí baix són els nostres dies, i això són previsions al 2050 i al 2070. No vull posar-me catastrofista, si penseu en pensions això és una tragèdia, però bé, en fi, no ho hem de marcar. Què fa? Fa que l'estructura familiar canviï. L'estructura familiar dels nostres avis i dels nostres besavis era una societat formada per... Eren famílies formades per molts nens, no? I, en canvi, les nostres fotos familiars... Penseu en la foto familiar del Nadal passat. I penseu quants nens teniu a l'entorn del tio. A l'entorn del tio, segurament, aquest Nadal, a casa vostra, hi havia més gent gran, hi havia més gent calva, o amb canes, que amb bolquers. Ni jugo, un peso. Què fa? Doncs que si al segle XIX i primers del segle XX teníem molts cotxets, ara tenim moltes cadires de rodes. Bé, demografia i societat. Passen moltes coses en aquesta època. Anem a parlar algunes de les que permeten explicar per què es produeix aquest canvi demogràfic. És a dir, què és el que fa que cali la mortalitat, que és el que fa que s'estabilitzi la natalitat i que, en definitiva, que fugi la demografia i que s'hagi d'urbanitzar, que s'hagin de construir els eixamples de les ciutats com Mataró, com Barcelona, etc. Doncs passen moltes coses. Penseu, per exemple, a casa nostra doncs, apareixen les escoles professionals que restauren les universitats a partir de 1862 tindrem la restauració de la Universitat de Barcelona i a la volta apareixeran els col·legis professionals. Parlar de col·legis professionals significa tenir un col·legi de farmacèutics, significa tenir un col·legi de metges, significa tenir col·legis d'arquitectes, d'enginyers, etc. Vol dir gent especialitzada en què? Doncs en subministrar medicaments, en conèixer malalties, en construir hospitals, és a dir, totes aquestes coses influeixen en la demografia. Altres coses que passen, la diversificació dels aliments o la disponibilitat de poder arribar a certs aliments. Bé, això és Mataró, permeteu-me que parli del meu poble, jo soc de Vilassar. Vilassar al segle XIX teníem una almadrava. Una almadrava és una instal·lació de pesca de tonyines. Vilassar es pescava amb tonyines. Poca gent ho recorda, jo soc un recalcitrant, m'agrada recordar-ho. La nostra almadrava, si no hagués sigut per al tren, ens haguera menjat les tonyines també amb patates. Per què? Per la que la gent no solo deia atún, vive d'hombre,
diu la Bíblia. La nostra madrava va funcionar durant molts anys perquè el ferrocarril permetia carregar la tonyina i portar-la al mercat de Barcelona. La portàvem a l'estació del Término, no? A l'estació de França, a la vora del mercat del Born i d'altres mercats de Barcelona on es distribuïa, per exemple, la tonyina. En època en què no hi havia neveres, està clar que el consum de peix havia de ser algú ràpid. Sobretot tenint en compte que la major part dels dies eren de magre i que la gent encara respectava el dejuni de la Quaresma, l'abstinència i els dies de magre. Jo recordo, perquè avui dijous de Quaresma, de divendres, s'havia passat el seminari, ampliar estacions de consum vol dir això, tenir cada vegada més llocs on anar a trobar aliments. I més diferents. Uns, els mercats, són les grans instal·lacions d'aquesta època. Són les grans catedrals d'aquest moment. Amb perdó de l'estació de França, amb perdó de les estacions, que són grans construccions, però els mercats són, si ho penseu, s'assemblen molt a les construccions ferroviàries. Ferro, bàsicament són ferro. Els mercats d'aquesta època. Llocs on trobar aliments diversificats que venen de llocs diferents. A Barcelona no es pesquen tonyines, però se'n troben perquè venen de Vilassar. A Vilassar, a Barcelona, no es produeixen patates, però venen les de Mataró. I així amb tants i tants i tants altres productes. Això fa que la gent pugui diversificar la seva alimentació i menjant millor, doncs, òbviament, quan ve una malaltia, estàs més ben preparat per sobreviure. Vale? Això també té a veure amb la millora de la xarxa del transport de mercaderies. D'això n'hem parlat molt en aquest cicle de conferències i no m'hi extendré. I després hi ha, finalment, les millores alimentàries i conservants. A partir d'un moment també tindrem frigorífics, tots recordaran aquells de blocs de gel, a partir d'un cert moment també n'hi haurà d'elèctrics, sobretot en els mercats. Els mercats seran els primers llocs on hi haurà neveres. Neveres d'obra, però motors elèctrics. Per exemple, aquí tenim un expedient molt maco de l'electrificació de les neveres de la plaça de Cuba. La gran nevera de Mataró era la plaça, era a sota de la plaça de Cuba. I per tant, doncs, podem permetre que els aliments es mantinguin més temps, ja sabeu el que significa una nevera, no us ho expliqueu. Però sobretot millores en conservants. Millores en conservants vol dir que ja produïm aliments, des de l'època de Napoleó ja produïm aliments cuinats i els podem enllaunar, els podem posar en frescons a la banyeria i fer el buit, o sigui possible, o fins i tot nous aliments que els podem consumir d'una altra manera. Això sempre poso, m'agrada, jo aquestes coses les explico a l'universitat, sempre poso la foto d'aquest senyor d'aquí, no sé si el coneixeu, és el doctor Kellogg, que és un tio que va inventar la manera de subministrar cereals d'una altra manera, i no de la mateixa manera de sempre, que era panificar cereal per menjar-lo, l'has de panificar, o te l'has de menjar cru i acaben els dents. Aquest senyor va inventar doncs, el fet d'humitrejar-los, aixugar-los, posar-los al forn i amb una mica de mel, de sucre o altres adulterants, pot posar fins que s'hi vol, van convertir, doncs, per exemple, els Estats Units en el gran productor de cereals que es consumeixen no panificats. Passen altres coses, perquè això passa en paral·lel a una revolució científica, no només tecnològica. Jo aquí estic intentant parlar de coses que no s'han parlat en aquest cicle de conferències. A mi m'agradaria que això que jo parlo avui ho ajuntéssiu amb tot el que s'ha parlat en els últims, en aquest cicle de conferències, i féssiu una mica de... poséssiu en una coctelera i féssiu... i sortiria un quadre bastant complet del que era, del que va ser l'època, diguem-ho així, de 1848 fins al principis del segle XX. Jo els ben juro que aquesta diapositiva, no l'he fabricat avui, la faig servir, no sé si farà 10 o 12 anys que dono classe a la universitat, la faig servir des del primer curs. Des del primer curs. Per tant, no és una cosa, no és una novetat, després del Covid, etc. etc. Per tant, no faig apostolat, però vacunes, però la realitat és que si hi ha un element que ha permès als nostres avis sobreviure respecte als seus besavis, dels seus besavis, doncs és el fet d'haver pogut rebre subministrament doncs, determinades vacunes. Aquesta ciutat, per exemple, va viure molts brots de còlera, sense parlar dels brots de peste, les 5 pestes, per exemple, o la pesta negra, que, per exemple, Joan Jiménez ens ho ha explicat a la Mar de Bé, en un dels seus llibres.
Però, per exemple, el còlera i el tifus acompanyen la història recent de Mataró fins als anys 70 del segle XX. L'últim cas, al barri de Cerdanyola, alguns aquí encara ho recordareu. Bé, a la foto, el doctor Ferran, inventor de diverses vacunes contra el còlera, tifus, tuberculosi, no està malament. No està malament. Tot això, què ens porta? A ajudar i a revertir en la reducció de la mortalitat, l'augment de la taxa de fertilitat, és a dir, si més gent sobreviu, més gent pot arribar gran, més gent pot tenir la possibilitat de tenir infants, i d'alguna manera a la redundància en l'augment de l'esperança de vida. Aquí la cronologia d'alguna de les principals vacunes. ¿Vale? Ciència, sanitat i societat. Algunes reflexions. Bé, millores sanitàries. Clavegueram. Va, parlar de clavegueram en aquesta ciutat. En aquella casa va néixer Puig i Cadafalch. El gran defensor del primer clavegueram de Mataró després del clavegueram que havia tingut la Iura Romana. Clavegueram què vol dir? Separar les aigües brutes dels tubs de les aigües netes i evitar que la gent mori de còlera o de tifus o de dissenteria, etc, etc, etc. Per tant, Mataró tindrà clavegueram malgrat que els mataronins s'hi oposin perquè ha acabat a Puig i Cadafalch no guanya ningú, però Vilassar de Mar, torno a parlar de mi libro, tindrà clavegueram gràcies a l'arquitecte Eduard Ferrés Puig, que després, quan marxi Puig i Cadafalch, serà l'arquitecte municipal de Mataró. A Canet ho farà Domènec i Montaner, i etc, etc, etc. Una mica a la volta, tots els pobles i ciutats aniran separant les aigües netes de les brutes. I això és una gran millora sanitària. I això fa créixer la demografia. L'aplicació del sabó i els processos químics i la industrialització de la creació del sabó. És a dir, la producció de sabó en massa farà que la gent tingui costums massius, sanitaris i higiènics. A partir d'un moment sabrem què són els virus i què són les bactèries i ens podrem defensar en conseqüència. Abans parlàvem de la guerra de Crimea i dels pavellons dels hospitals, doncs bé, aquí tenim l'Hospital de Sant Pau. Canvis d'usos higiènics, és a dir, hi ha novetats, millora la xarxa hídrica, és a dir, arriba l'aigua, la circulació d'aigua neta a les cases, es popularitza el termalisme, hi ha aquella idea que a Caldes d'Estrac només hi anaven a fer els banys la jet set, la beautiful people. És veritat que anava el marquès de Comillas acompanyat de mossèn Cinto a Caldes d'Estrac on el doctor Salaric administrava les aigües calentes, per això ho veu metge. Però no és menys veritat que totes les poblacions tenien allò que se'n deia, Mataró també, Vilassar també, torno a parlar de mi llibre, tots tenien banyos de pila i oleaje. Vol dir que la gent amb unes carbasses es banyava al mar, però també tenien pila. Què vol dir pila? Unes banyeres grosses on s'hi posava aigua calenta. No tenia les qualitats salvífiques que té l'aigua de Caldes, amb perdó de la gent de Caldes, però aquella aigua calenta també rentava. També rentava. Però després hi ha una altra idea, que és que quan parlo de popularització del termalisme, parlo de popularització del termalisme. No és difícil trobar en els reglaments, en els estatuts, dels Montepíos, de les mútues laborals, de pescadors, de treballadors del cotó, etc., etc., el dret a anar a prendre aigües termals un dia o dos dies o tres dies l'any, si el metge t'ho manava. És a dir, tu pagant la teva quota a la mútua, tenies dret a anar a prendre les aigües, fins i tot si eres un pescador de l'Almadrana de Vilassar. Fins i tot. Això és el que diu l'Estatuto de las Mercedes de Vilassar. En 1886 diu que els pescadors tenen dret a 3 dies d'aigües termals. Jo vull pensar que anirien a Caldes o a Caldes de Montbui, o allà on n'hi havia d'aigües termals. Bé, descobriments mèdics. La teoria dels germans, 1845. L'anestèsia. Imagineu que seria la nostra vida sense anestèsia. 1890, si tenies sort et donaven un trago de vi, o el guardell, si tenies més sort encara, però ja està. L'estetoscopi, els rajos X, la insulina, importantíssima, els dic jo, la penicilina, el 28, serà Alexander Fleming, tothom, això tots ho sabem, intento que simplement anuncieu algunes d'aquestes coses que
que aquests ajuden, doncs això, a la reducció de la mortalitat, la desaparició de la mortalitat infantil i, per mode ferme, pesat, l'augment de l'esperança de vida. Apareix la farmàcia moderna, científica, amb unes facultats i uns col·legis al darrere, no? Per l'altre costat tenim les memòries i les topografies mèdiques. L'arxiu del Col·legi de Metges de Barcelona té una sèrie documental de el que s'anomena les topografies mèdiques, que eren uns premis que feia el col·legi cada any on convidava a arquitectes i a metges a que descrivissin pobles i ciutats de Catalunya i diguessin quines eren les possibilitats de millora que es podien fer. N'hi ha alguna de Mataró, per exemple, que diu hi ha tants teatres, estan airejats o no estan airejats, moltes humitats, els carrers no sé què, no estan orientats bé per la circulació, per la irradiació del sol, perquè ja sabem que la vitamina C, etc, etc. Per tant, tenim topografies mèdiques. Alerta, topografies mèdiques que es fan en una època que es comencen a fer els planes d'ensanche. I els planes d'ensanche, en certa mesura, recullen aquelles idees per millorar l'orientació dels carrers, per millorar la ventilació, l'irradiació solar, etc, etc, etc. I per acabar, ja els deia, nous models hospitalaris que òbviament faran que la gent, quan entra a l'hospital, molt probablement tingui més garanties de poder sortir. Sempre dic el mateix, quan vam celebrar el 375 aniversari de l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena, que en feia monografia, em va dir l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena no era com el que ens pensem nosaltres ara. Era un lloc d'acompanyar a una bona mort. Hi havia monges que tenien. Molt un metge, a partir del segle XIX, un metge, a veure el dia. I les monges t'ajudaven, t'acompanyaven, i sobretot, el més important, et donaven de combregar cada dia, i sobretot garantien que quan fossis proper a la mort et confessessin, perquè l'important era salvar l'ànima, no salvar el cos. Ara la importància és salvar l'ànima. Sens perjudici que la gent pugui salvar l'ànima, salvar el cos, sens perjudici que algú pugui salvar l'ànima si vol. Això va en paral·lel a una revolució agrícola o agrària. I amb això crec que estarem per acabar. Millorem o intensifiquem o industrialitzem l'estabulació del bestiar. Suprimim els espais comunals. Comencem, i ja serà en definitiu, la mercantilització de terres, és a dir, els espais comunals són venuts a privats o són desamortitzats. En el nostre cas venim de la desamortització al segle XIX, però al segle XX els últims espais comunals que eren de tots i no eren de ningú seran subestats i per tant tota aquesta terra es posarà a conreu. Vale? Es milloren les eines agrícoles, per això els tractors, maquinària també elèctrica. La rotació de collites per millorar el rendiment, saben, si van tot obert després de cereal, doncs permet oxigenar la terra, i això va bé, aquí hi ha pagesos que en saben més que jo, no entraré. Suprimim el guaret, és a dir, deixar la terra un any sense treballar, un any inculta, i com que es deia, es diu el marrecho. Comencem a desenvolupar el que s'anomena la producció intensiva, a partir d'aquí ja vindran els protorrecs hidrofònics. A Vilassar es comencen a fer recs hidropònics associats al clavell als anys 20. Molt al principi dels anys 20 comencem a carregar gota a gota amb mangueres dels bombers. Per tant, comença aquesta irrigació dels camps. L'electrificació dels camps, que és un tema en el qual el Maresme és estrella, ho saben que nosaltres tenim algunes masies, però el que més tenim són cases de camp. Què són? Quina diferència entre una masia i una casa de camp? Una masia és un mas. És algú antic, medieval, modern, però les cases de camp que tots coneixem, dels anys 10, dels anys 20, també els dèiem sènia. Sènia per què? Perquè tenien una sínia, és a dir, un motoret que feia bombar l'aigua, que inicialment això es feia moure amb un motor de sang, dèiem, una bèstia que feia girar, però en un moment li posarem un motor elèctric, aquí és ple de propaganda de motors elèctrics, en aquest arxiu. Per què? Perquè tothom comença a comprar motors. Motors que bomben l'aigua cada dia, compren la bassa i que aquesta bassa permet regar tota l'extensió. Això farà que el Maresme passi a ser una zona de secà, on només hi ha vinya i una mica de gra, blat, i molta terra campa, que sigui una terra de regadiu. I hi hagi patates primer a punta pala, després clavell, després roses, després plantes, etc. Tot això
porta a un augment notable de la producció, però sobretot amb un menor cost humà. És a dir, més maquinària, més aigua, menys mans treballant al camp. Això allibera part de la demografia que podrà anar a treballar en els sectors de la indústria. Per què? Perquè creixi la indústria, necessitem obrers. Per tant, passem de l'autoconsum, és a dir, una economia de subsistència, a una economia d'excedent o de mercat. És a dir, tenint excedent, podem anar al mercat a vendre allò que ens sobra. Per tant, fa que hi hagi més producte disponible per més gent. Això ocorre en paral·lel a la invenció de molts fertilitzants, adobs, insecticides químics, etc. Per tant, augmenta sempre la producció. Òbviament això desenvolupa, ja ho hem dit, doncs aquests processos d'industrialització del camp. A vegades no ens ve la idea que el camp sigui quelcom industrial, però realment el nostre camp està industrialitzat des de fa ja un segle, des de fa més d'un segle el nostre camp és industrial. Ve aquí algunes imatges d'alguns dels sectors doncs, de l'època, no? De la conserva d'espècies de peix, però per exemple doncs, la gran conèixer vitivinícola, perquè això ens porta a monocultius, a zones que només fan vi, zones que només fan patates, zones que només fan taronja, zones que només fan... I això ja per acabar, sí, perquè hem dit que un gran creixement demogràfic a nivell continental o a nivell mundial fa que la gent es comenci a moure. Aquí una foto de l'Oceànic, em sembla que era un cosí germà del Titanic. El Titanic, el Britànic, l'Olímpic, bueno, tots fabricats, no sé si era Liverpool o alguna cosa així, em sembla que tots eren germans. I tots van fer un final més o menys similar, menys tràgic que el Titanic. Bé, migració econòmica. La de lucre. Tenim gent que marxa pensant que farà fortuna. Al Maresme en tenim tantes històries com vulguem. La d'enviada no deixaria de ser una d'aquestes històries. Alguna subsistència, gent que fuig de la misèria, no? Els irlandesos que anaven a les cobertes inferiors del Titanic. Alguna forçosa, encara. Perquè no podem oblidar que fins 1881 existeix l'esclavisme perfectament legal al Brasil. I mentre que això existeix, es porta mà d'obra forçosament del cor de l'Àfrica fins al Brasil. Us he posat aquí una mica la seqüència. 1888, perdó. I tot això va en paral·lel. Aquí hem parlat molt de trens, no hem parlat massa de vapors, no? De construcció nàutica i de construcció de vapors, però és la gran època del pas de la vela al vapor, no? I per tant parlem d'unes possibilitats de carregar gent en embarcacions que fins aleshores no existien. I parlar d'això, òbviament, es porta a parlar d'un dels grans temes del passat, del present i molt, em penso que també del futur, que és el tema de la immigració. Bé, aquí algunes imatges de l'illa d'Ellis Island, el gran separador és el punt on arribaven a Nova York els immigrants, on els retenien durant 40 dies en aquesta illa per fer la quarantena, perquè no importessin cap malaltia, i en aquest edifici doncs, se'ls separava, va, té família, no, es registraven, no? I d'aquí doncs d'aquests arxius podem recabar doncs, molta de la gent que va immigrar. És interessant, en aquesta època van emigrar molts valencians, una història poc coneguda. Milers de valencians van anar a Nova York. Un d'ells famosíssim, Guastavino, que és el que va construir les voltes, amb la volta catalana, moltes de les construccions. Tant és així que quan mor Guastavino, el valencià, el New York Times diu ha mort l'arquitecte de Nova York. Titula així, ha mort l'arquitecte de Nova York. Bé, fa voltes com aquesta, això és Ellis Island, no? És l'aplicació del sistema del maó pla, la volta catalana, ell la patenta, molt llest, una volta que es feia a Catalunya i a la península Ibèrica des de l'època dels musulmans, i ell en canvi doncs, la patenta, diu molt eixerit, que fa és industrialitza la volta catalana. Amb l'aplicació de porra, etc. Bé, imatges de moviments migratoris, parlem d'aquest que els havíem parlat de tants altres, a casa nostra parlar de moviments migratoris significa sobretot parlar de l'Argentina i de l'Uruguai. I ara és un moviment de tornada. És a dir, molts van anar i ara molts tornen. I els hi puc ben assegurar
que setmana sí, setmana no, tenim consultes en aquest arxiu de gent, de descendents de catalans, de Mataró o de les poblacions de les nostres localitats, que demanen sobre els seus antecedents per poder tramitar la nacionalitat. I bé, finalment, doncs, només una imatge, doncs, parlar això que dèiem, de moviments migratoris. Un dels moviments migratoris que d'alguna manera marca l'agenda política, ni que sigui els Estats Units, a dia d'avui, ho saben, Black Lives Matter, doncs és la migració forçosa, que s'havia originat des del segle, a finals del segle XV, i que s'estima que fins a les portes del segle XX haurà mogut, és una estimació per la meva registra, uns 60 milions de persones arrencades de l'Àfrica i portades involuntàriament a treballar com a mà d'obra esclava, i que genera la fractura d'alguns països com és els Estats Units d'Amèrica. Moviments migratoris que a casa nostra també tenen una esfera local d'alguns territoris versus les ciutats més industrialitzades, feu un moviment en direcció País Basc, en direcció Catalunya, com no, en direcció a Madrid i en menor mesura també a les zones de Huelva, les mines del Rio Tinto i a Sevilla. Això fa que les ciutats facin un pet com un aglà, moltes d'elles. He posat el plànol de Barcelona, d'Alain Sánchez, que proposa Cerdà per Barcelona, perquè vostès comparin la ciutat de règim antic, de model de règim antic, que és aquesta negra més tupida, entre les muralles de Jaume I i les muralles de Pere III el Cerimoniós, i la muralla romana, per què no dir-ho, i la nova ciutat que s'extén pel Pla de Barcelona, que és la ciutat de l'Eixample, que és una petitíssima part de la Barcelona actual. I aquí ho deixo, moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, alguna qüestió, estic passant. Tot això ja ho sabíeu, només he intentat de traçar algunes idees. Bueno, has dit que en Guastavino és valencià. Sí. És valencià. Es forma a Barcelona. Eh? Es forma a Barcelona. Es forma a Barcelona. Es forma a Barcelona. Experimenta per primer cop una gran volta a Vilassar de Dalt, en el Teatre de la Massa, i sí, sí, acabarà construint. La major part dels edificis emblemàtics que veiem a les pel·lícules americanes, jo què sé, el Hall de no sé què, l'estació de metro de Rosión, quasi totes aquestes grans construccions que són precioses, que tenen un aire modernista, doncs sí, sí, són obres. L'arquitecte de l'obra. Sí, com no? Vull afegir l'extraordinària decoració que sempre ens ha acompanyat tot el cicle de conferències, com fa la manifestació floral. Això és cosa de la Georgina. Moltes gràcies. I el magnífic quadre, que no faltes mai, que han sigut diferents manifestacions en Joan Solà. Que és, em sembla que potser està a la venda aquests quadres. Moltes gràcies. No hi ha cap més preguntat? Doncs, amics, gràcies per venir. Tota vegada que avui, per una d'aquestes coincidències que se solen repetir a Mataró, al mateix dia i a la mateixa hora hi havia una altra conferència parlant de la dona treballadora Tecnocamp. Bé, gràcies per estar aquí. Això a tot acabo. Tenim d'estar molt agraïts a l'Alexis, perquè en el decurs de tota la sèrie de conferències que hem fet parlant del tren i del transport, avui, amb els coneixements que ens ha portat, ho posarem a dins del Turmix, ben remenadet, i posarem la tonyina de Vilassar amb el tren que porta les tonyines en el born perquè es pugui menjar de seguida. Ho barrejarem tot tal com ens demana. Això també ho farem. I finalment dir-vos que a tots els conferenciants que han vingut a la nostra entitat els hi hem ofert la medalla del 175 aniversari, la qual cosa l'ha fet la nostra entitat a mancança de les autoritats pertinents que no s'han ocupat de fer. Aquesta medalla
i a la Pere, el nostre conferenciant d'avui, perquè li vam donar, per l'entitat que representa, l'Arxiu Comarcal del Maresme, però li volem donar una a títol personal. Gràcies. Obrint la capsa, avui com a cosa extraordinària i fora de lo normal, per agrair-li totes les atencions i deferències que ha tingut l'Arxiu Comarcal del Maresme a la nostra entitat. Els que sí van fer una medalla, no l'han fet de les autoritats, ni de Barcelona ni de Mataró, ho va fer-ho la fàbrica de moneda i timbre. Com a cosa especial, et donem la medalla del 3 de Mataró. Caramba! Podem així que treu el temps de medalla. Molt bé. Jo voldria dir una cosa, una ultimíssima cosa. Que és que aquest any hem celebrat el 175 aniversari del tren. I avui he comptat, i d'aquí 25 anys serà el 200 aniversari del tren. Amenaço que no m'hauré jubilat encara, tinc 367. Si Déu vol, amb el 200 aniversari seran els meus últims actes, com a director de l'Arxiu Comarcal, llavors ja sí, el deixaré per aquí jubilat.